L'Ajuntament d'Igualada ha denunciat diverses mesures per rebaixar la càrrega impositiva municipal en el moment de confinament que es viu a la ciutat des de fa més de 10 dies. Marc Castells, alcalde d'Igualada, ha exposat que el consistori ampliarà els terminis de pagament fins al mes de juny de l'únic impost que l'Ajuntament té en curs, el de circulació. Dir-vos també que l'únic impost municipal en curs ara mateix és el de circulació de vehicles i s'ha prorrogat el pagament fins al juny. Per tant, que sàpiguen també aquesta informació. Dir-los també que suspendrem l'emissió de rebuts pel cobrament de les quotes corresponents als serveis que no s'hagin pogut prestar amb motiu d'aquest confinament que estem patint. Parlem dels serveis com els esportius, l'escola de música, l'escola d'art, els centres cívics, les llars d'infants, entre d'altres. Les liquidacions de les taxes de la via pública també quedaran ajornades, com són els establiments amb taules i cadires i els mercats que no siguin sedentaris. Aquestes liquidacions s'ajustaran en proporció al temps que duri el confinament, com les taxes d'escombraries d'alguns establiments que han hagut de tancar pel confinament.